L'acció va deixar entreveure el pitjor dels pronòstics, una mala trepitjada en una acció fortuïta sense cap rival que provoqui directament la greu lesió del futbolista del Nàstic. Tot seguit, Getey cau a terra sense perdre la calma però amb la sensació que alguna cosa no funciona. Es retira pel seu propi peu durant la segona meitat del partit davant el Saragossa i veure'l caminar en aquell moment tranquil·litza la grada. Les alarmes s'encenen divendres just abans de sotmetre Getey a una ressonància magnètica. La simptomatologia del futbolista fa pensar en una baixa de llarga durada. Una notícia que es va confirmar aquest cap de setmana. El lligament creuat anterior del genoll esquerre de Getey s'ha trencat i passarà per les mans del doctor Cugat aquest mateix dimecres. Les previsions més optimistes situen el central amb l'alta competitiva al mes de febrer. La Lliga comença dissabte a casa contra l'Almeria i de moment el club conserva la intenció de fitxar un migcampista i un davanter, no pas una altra defensa. Ara bé, l'absència de més i mig del lateral Pol Valentín i la greu baixa de Getey mantenen l'alerta d'una direcció esportiva que no pot descartar res. Qui té lloc fix a l'equip és Estoli Dimitrescu, a fi de lligar contractualment el futur del porter. El seu contracte s'allarga fins al 2020. Així, en cas de triomfar aquesta temporada amb el Nàstic i el vulgui fitxar, haurà de pagar traspàs per un futbolista que ha cotitzat a l'alça durant l'estiu.